En motiu de la manifestació d'aquest dissabte contra el terrorisme a Barcelona, Renfe ha programat 50 trens addicionals a tot Catalunya per les hores d'anada i de tornada a la capital catalana. En el cas de Tarragona, s'augmentarà la freqüència i el nombre de places disponibles de les inicialment previstes en cap de setmana. Un dispositiu possible gràcies als treballadors que s'han ofert voluntaris per treballar aquest dissabte, més de 500.000 en total, a tot Catalunya.